la Confederació General del Cavall i a mi personalment a participar en aquesta primera edició de l'Escola de Formació Política. I bé, esperem que el que hem vingut a explicar aquí avui us resulti d'interès. El cert és que no és gens senzill sintetitzar l'estona que tenim per fer aquesta xerrada la història d'un fenomen tan sumament complex i multiforme com és l'anarquisme. Sent conscient d'aquest fet, la primera cosa que us haig de dir, que potser us decebrà, és que la intervenció que faré renuncia de fet a fer una tal síntesi. L'objectiu de la sessió serà una mica més modest. ¿Vale? Ben simplement el que farem serà intentar esbossar algunes de les característiques de l'anarquisme i proporcionar-vos posteriorment algunes pinzellades sobre la seva història que abasta un període de prop de dos segles. Tot això amb la idea d'intentar suscitar alguns elements que ens puguin servir després, si voleu, entre totes, pel debat. L'anarquisme és un corrent de pensament i d'acció que propugna la institució d'una societat organitzada sense cap forma d'autoritat ni d'estructura jeràrquica de poder. I especialment, si bé no exclusivament, però sí que es tracta del seu tret distintiu respecte a altres corrents del pensament socialista, sense cap forma de poder polític. L'anarquisme aspira a l'abolició de l'Estat, de tots els estats. De l'Estat com a forma específica d'organització del poder, com a forma específica de dominació i d'imposició dels interessos d'uns pocs sobre el conjunt del cos social. Aspira també a la substitució del mateix, de l'Estat, aspira també a la substitució del mateix per estructures horitzontals de caràcter voluntari, sobiranes i constituïdes des de la base, constituïdes de baix a dalt, federades lliurement entre elles i en les quals les persones alliberades de qualsevol forma de relació social d'explotació i de dominació puguin regular directament i de forma col·lectiva tots els aspectes de la vida econòmica i social que els afecten. Tot això mitjançant, com deia, tot això de forma col·lectiva i mitjançant mecanismes de democràcia directa. L'anarquisme, per tant, aspira a la construcció d'una societat autònoma o autogestionada, una societat d'homes i dones lliures i iguals, no només a nivell jurídic formal, sinó a nivell efectiu. Llavors, la primera cosa, un cop establert això, la primera cosa a tenir en compte és que l'anarquisme emergeix en la història i es configura al llarg del temps, per dir-ho així, com el corrent llibertari del pensament socialista revolucionari. L'anarquisme és fill del liberalisme radical i de l'aspiració socialista i emancipadora del moviment obrer. Es distingeix, i això és important establir-ho, del liberalisme burgès en la seva aspiració a l'abolició de la propietat privada i en el seu rebuig a les teories del contacte social. Teories del contacte social que vesteixen a nivell argumental des de Hobbes i el seu Leviatan totes les justificacions legitimadores de la necessitat de l'Estat com a instància externa de regulació de les relacions socials. L'anarquisme, per tant, rebutja l'autonomització de la política en aquesta estructura, en l'Estat, i defensa la unificació de l'espai polític i l'espai social. En conseqüència, rebutja també, i aquesta és la seva, per dir-ho així, la seva nota distintiva com a corrent del socialisme revolucionari, rebutja tota estratègia que pretengui avançar per la via de l'emancipació que es fonamenti en la conquesta del poder polític, és a dir, en el control de l'aparell de l'Estat o en la participació en les seves institucions pretesament representatives. No és possible realitzar el canvi social, almenys el canvi social que pretenen els i les anarquistes, mitjançant un govern revolucionari o un estat al servei de la revolució. No és possible tampoc la institució d'un estat socialista o d'un socialisme amb estat. Aquesta és una perspectiva que des d'un punt de vista anarquista no té cap mena de sentit. És a dir, estat i socialisme o estat i revolució socialista són realitats forçosament antitètiques.
I la realització de la segona requereix, de forma necessària, sempre des de la perspectiva anarquista, la destrucció total de la primera, la seva abolició, l'abolició de l'Estat. L'anarquisme, en definitiva, aspira a la realització total i efectiva de la llibertat i del socialisme, principis que contempla com a inseparables i vinculats de manera recíproca. És coneguda la fórmula de Bakunin, segons la qual la llibertat sense el socialisme és el privilegi i la injustícia, i el socialisme sense la llibertat és l'esclavitud i la brutalitat. Aquesta, que segurament moltes de vosaltres l'haureu llegida, aquesta és potser la més clara formulació del tret distintiu específic de l'anarquisme i de la societat que vol realitzar, l'anarquia, contra els principis del liberalisme burgès i també contra allò que a la tradició llibertària des del segle XIX es coneix com a socialisme autoritari. Bé, fins aquí he estat parlant d'anarquisme, però en realitat, i com desenvoluparem si tenim temps després, seria més just parlar d'anarquismes en plural. De fet, l'anarquisme s'ha desenvolupat al llarg de la història com un corrent altament heterogeni, mancat d'un cos doctrinal o teòric unitari i amb visions diverses i plurals, sovint contraposades i enfrontades entre si, sobre la societat present i la societat futura, així com les vies d'actuació en la primera per construir la segona. De fet, si llegiu sobre el tema, us resultarà molt difícil trobar un anarquisme sense adjectius, i en canvi sí que trobareu una multitud d'anarquismes amb adjectius diversos. Un altre aspecte important a assenyalar és que l'anarquisme ha estat i és un corrent altament sensible als canvis al llarg del temps en les estructures i els dispositius de dominació. I això és perquè és en les lluites contra els mateixos, contra aquests dispositius de dominació, allà on va sorgir, i són aquestes lluites les que han suscitat les diferents pràctiques i discursos mitjançant els quals l'anarquisme o els anarquismes s'ha constituït i han evolucionat. Aleshores, a la mesura en què els dispositius de dominació en cap societat, tampoc en la nostra, a la mesura en què aquests dispositius no són estables, sinó que muten i canvien, l'anarquisme, així com el caràcter de les lluites de les quals es nodreix, també muta i canvia, de forma inevitable. De fet, si seguim l'argumentació que fa el seu darrer llibre Tomás Ibáñez, i que us he inclòs en els materials que teniu al dossier, els materials complementaris d'aquesta sessió, aquesta és una de les característiques principals, si no la principal, de l'anarquisme com a corrent de pensament i d'acció. I la que explica, en gran mesura, la seva pervivència i la seva persistència dins dels moviments antagonistes. És també, o seria també, la que explica la seva pluralitat. L'anarquisme és, diu Ibáñez, una realitat constitutivament canviant. Aquest tret li és consubstancial i suposa que qualsevol intent per fixar i cristal·litzar una ortodoxia anarquista és contrària, segons defensa aquest autor, al propi mode de constitució de l'anarquisme. La qual cosa no vol dir, òbviament, que no hi hagi gent que no hagi diguéssim, pretès codificar el seu particular cànon anarquista, ni tampoc que no hi hagi gent que no tingui aspiracions a partir del mateix de delimitar dins del cap llibertari allò que és realment anarquisme d'allò que no ho és. És a dir, la tradició llibertària, igual que la d'altres corrents del socialisme revolucionari, també ha generat al llarg de la història els seus particulars guardians de les essències. Bé, l'anarquisme també és una realitat que, a més de ser constitutivament canviant, ha dialogat de forma constant amb una pluralitat de corrents intel·lectuals dins i fora del pensament socialista i s'ha mostrat altament sensible a influències múltiples, alhora que ha influït també en l'esdevenir de moltes altres formulacions teòriques, filosòfiques i polítiques no estrictament anarquistes. A nivell teòric, el seu origen entronca amb el pensament il·luminista, és a dir, l'anarquisme és fill de la il·lustració i de la modernitat, com ho és, de fet, tot el pensament socialista, i moltes de les formulacions dels clàssics de l'anarquisme es troben fortament marcades per les il·lusions d'aquesta ideologia moderna. Algunes d'elles tenen per nosaltres
que en realitat són fills i filles de la crítica a la modernitat, un regust més aviat naïf i demodé, i en resulten difícils d'acceptar sense més avui en dia. Això resulta bastant evident si llegiu textos de clàssics de l'anarquisme del segle XIX. Resulten difícils d'acceptar, i això independentment que partim o no d'una perspectiva postmoderna o postestructuralista per efectuar aquesta crítica, vale? Que no seria el meu cas. Això és especialment aplicable a determinades manifestacions de fe en el progrés, en la raó, en la ciència i en la tècnica, en l'educació com a via privilegiada de l'emancipació, o de construccions teòriques declaradament teleològiques o escatològiques. Moltes d'elles, també està bé dir-ho, ja han estat criticades i descartades des del propi camp llibertari i algunes des dels mateixos inicis de constitució d'aquest camp. Perquè l'anarquisme presenta també aquesta característica, la de ser alhora un corrent modern i antimodern. L'ha d'estar profundament marcat per la ideologia de l'època en la qual va néixer, com no podia ser de fet d'altra manera, perquè no hi ha cap forma de pensament polític i social que emergeixi, per dir-ho així, ex nihilo, del no-res. Doncs com deia, d'estar profundament marcat per la ideologia de l'època en la qual va néixer i la de revoltar-se alhora, a nivell teòric i a nivell pràctic, contra les formes de dominació que aquesta ideologia proposa, imposa i justifica. Bé, abans d'entrar a exposar algunes consideracions de caràcter més pròpiament històric, vull destacar, i aquesta part crec que és especialment important, un altre tret important de l'anarquisme que ha fet que aquest adquirís un caràcter distintiu dins la família del socialisme revolucionari. Es tracta del seu caràcter prefiguratiu, per fer servir l'expressió que utilitzen algunes autores, i que té a veure amb la particular concepció de la relació entre mitjans i fins que és pròpia del pensament llibertari. Des de la perspectiva anarquista, els nostres mitjans, o més ben dit, els nostres mitjans, sí, ja ho deia, i els nostres fins han de ser sempre congruents, de tal manera que la nostra forma d'actuar i d'organitzar-nos han de prefigurar i han de preparar la forma de societat a la qual aspirem i que volem construir. Això no només vol dir que hem de descartar la perspectiva de construir algun dia el socialisme i la llibertat a partir de mitjans autoritaris o d'estructures verticals, estructures jeràrquiques, sinó que també implica posar un especial èmfasi en el present, en la vida quotidiana, aquí i ara. És a dir, posar un especial èmfasi en el present, en els aspectes que tenen a veure amb la vida quotidiana, fer-ho des d'una lògica antagonista. Això per què? Perquè l'anarquisme no contempla l'anarquia com una escatologia, és a dir, com quelcom a realitzar simplement en algun moment en el futur, no sabem quan, un cop hagi triomfat la revolució social. L'anarquisme aspira també a la transformació de les nostres vides en el present, a la construcció d'espais d'autonomia i de formes de relació que ens deslliurin, o almenys que tendeixin a deslliurar-nos, dels múltiples mecanismes de dominació que ens oprimeixen al nostre dia a dia. Allò personal és també polític, tal com va formular posteriorment el feminisme, i des d'aquesta perspectiva l'autogestió no és només quelcom a realitzar en el futur, sinó quelcom a practicar també en el present. És per això que la tradició llibertària s'ha destacat particularment en la construcció d'alternatives des de l'autoorganització popular en els més diversos camps al llarg de la seva història. I és la construcció d'aquests espais d'autonomia la que ha fet que l'anarquisme pogués esdevenir en determinats moments històrics un antagonista temible pel sistema. I fins i tot que en alguns moments històrics i en alguns indrets concrets, com la Catalunya del període 1936-1937, es pogués plantejar realitzar la construcció a gran escala d'una organització social alternativa al mateix sistema. Fruit d'aquestes alternatives van emergir el cooperativisme, els ateneus obrers i llibertaris, la premsa popular, el sindicalisme revolucionari i un llarg etcètera. Fruit d'aquesta preocupació per la vida quotidiana i fruit també d'una concepció múltiple i interseccional de les formes de dominació i de la resistència a les mateixes, des del camp llibertari s'ha posat
l'èmfasi històricament en aspectes descartats de bon principi per altres corrents socialistes i sovint menys valorats i ridiculitzats pels mateixos. L'amor lliure, la contracepció, el feminisme, l'educació popular i la pedagogia llibertària, el naturisme, l'impuls a l'ús de llengües universals com l'esperanto o altres, el vegetarianisme o més modernament el veganisme i l'antiespecisme, etc. La particular concepció anarquista entre mitjans i fins, que és del que estem parlant en aquest apartat, explica també el fet que l'acció directa emergís com la forma d'actuació característica pròpia de l'anarquisme, especialment, però no exclusivament, en el context de les lluites del moviment obrer. L'acció directa és aquella forma d'actuació en la qual hom s'enfronta a l'adversari de forma col·lectiva pels seus propis mitjans, fent ús de la pròpia capacitat d'autoorganització i de lluita sense recórrer en cap moment a la mediació o a la intervenció d'instàncies externes, particularment d'organismes estatals. És un mètode d'actuació, doncs, en el qual els mitjans són congruents i, de fet, són indistingibles dels fins que perseguim en tant que anarquistes, atès que es troba orientada a aconseguir l'empoderament col·lectiu en un context de conflicte per la via del propi empoderament col·lectiu. Bé, a l'hora d'abordar l'anarquisme des d'un punt de vista històric, i si volem ser rigorosos, hem de descartar la separació que es fa sovint, i si llegiu coses sobre el tema la trobareu, és bastant recurrent, la separació que es fa sovint entre l'anarquia com a aspiració social i política, com a forma de societat possible, i l'anarquisme com a corrent específic de pensament i d'acció. Per dir-ho d'una altra manera, l'anarquisme com a moviment. Moviment de cometes perquè la caracterització de l'anarquisme com a moviment social és problemàtica. Bé, per dir-ho de forma breu, no hi ha ni pot haver anarquia sense anarquisme. Tanmateix, ha estat, i és encara habitual, de fet, com deia, ho podeu trobar en molts llibres que tracten sobre la història de l'anarquisme, cercar les traces de l'anarquia en moments molt allunyats de la història. A l'antiguitat, a la polis atenenca, a les revoltes herètiques de l'edat mitjana, etc. També l'antropologia anarquista s'ha dedicat darrerament a destacar l'organització social de molts pobles arreu del món, en contextos preindustrials o no industrials, que serien d'alguna manera concomitants amb el tipus d'organització horitzontal i no jeràrquica que propugna l'anarquisme. De fet, aquesta tendència troba una justificació il·lustre en un dels majors teòrics i propagandistes de l'anarquisme històric, el geògraf rus Piotr Alexievich Kropotkin, que considerava que els principis que fonamentaven la institució d'una societat anàrquica i especialment el principi de l'ajuda mútua o suport mutu estaven inscrits en la pròpia naturalesa humana. I per tant, es poden trobar rastres d'organització social anàrquica en les més diverses èpoques i societats. Bé, tot plegat té un sentit en el context dels debats de l'època, al voltant de l'evolucionisme, del darwinisme social, etc. Però més enllà d'això, jo circumscriuré el concepte modern d'anarquia tot relacionant-lo amb el sorgiment del pensament específicament anarquista al segle XIX, emmarcat en el procés de desenvolupament del capitalisme industrial i del primer moviment antagonista que sorgeix en el marc d'aquest, que com totes sabeu és el moviment obrer. Bé, si hom desitja cercar antecedents, més que en l'antiguitat remota o en l'edat mitjana, on ha de recórrer és a finals del segle XVIII i més concretament a la Revolució Francesa. De fet, va ser la Gran Revolució, que és com se la va conèixer a l'època, la que va establir el marc, el frame originari de tot el pensament socialista posterior. I va ser en el context d'aquesta en la qual els mots anarquia i anarquista, que de fet són preexistents, procedeixen del grec, però bueno, va ser en aquesta època en la qual aquests mots es van generalitzar per primera vegada dins del discurs polític. Òbviament, com no podia ser d'altra manera, en sentit pejoratiu, per caracteritzar aquells sectors populars que com el Sant Colot i els centregers marisencs o Babef i els seus conjurats volien dur la revolució més enllà de la institució d'una democràcia representativa, limitada, de caràcter burgès
i la igualtat més enllà d'un simple principi jurídic formal. És a dir, aquells i aquelles que volien realitzar, mitjançant la revolució, la democràcia directa, sense cap forma de delegació permanent, i la igualtat econòmica i social de fet, no només la igualtat teòrica davant la llei. Bueno, com sabem, aquests sectors van ser els perdedors de la història i com diu l'Eduardo Colombo, en un dels altres textos que us he inclòs en el dossier, va ser la burgesia qui es va apropiar de la revolució per imposar el seu ordre. Tanmateix, aquests anarquistes i aquests furiosos, aquests enragers de les barricades parisenques, van ser els que van esbossar per primer cop en la història i els que van sembrar la llavor d'un espai social plebeu radicalment antagònic a l'espai social burgès, que va ser el que va aconseguir institucionalitzar-se i el que constitueix encara avui el bloc social històric dominant, el capitalisme contra el qual lluitem. Bé, aquestes llavors van anar germinant, tot donant lloc a fruits diversos durant les dècades posteriors que són anys de desenvolupament del capitalisme industrial i alhora de contestació social. Una contestació social que esclatarà amb especial virulència en diversos indrets d'Europa amb el cicle revolucionari de l'any 1848, a la literatura l'anomenada Primavera de les Nacions. Bé, aquest període és el de la gestació del pensament socialista modern i dins d'aquest de la seva forma antiautoritària i llibertària, l'anarquisme. Són els anys en què circulen les obres de Fourier, de Cabet i d'altres autors que tindrien amb el temps una gran influència en cercles obrers i populars. Autors condemnats posteriorment pel marxisme a ser catalogats sota l'etiqueta despectiva de socialisme utòpic, que totes haureu sentit alguna vegada si heu llegit el Manifest Comunista, una denominació amb la qual Marx i Engels agruparen totes les formes de pensament socialista prèvies als seus propis desenvolupaments teòrics, segons ells, pretesament científics. Bé. Aquests són els anys de Godwin i de Mary Wollstonecraft a Anglaterra, també són els anys de Robert Owen i el naixent cooperativisme obrer, els anys de Henry David Thoreau a l'altra banda de l'Atlàntic, són els anys d'experiments diversos de comunes llibertàries al Nou Món, els anys de Feuerbach i l'esquerra hegeliana a Alemanya. Són els anys, en fi, en què Proudhon, que és el primer teòric pròpiament anarquista i que reivindica ell mateix fent servir aquest terme, escriu que i Proudhon és un autor amb una grandíssima difusió a la seva època, no només a França i a l'Europa continental, sinó que els seus escrits arribaven a tots els continents, a Rússia, a Amèrica. Penseu que Kropotkin es fa anarquista durant una estada com a presoner a Sibèria, coneixent un anarquista empresonat allà que tenia llibres de Proudhon. Bueno, com deia, són els anys que Proudhon, que és el primer autor que reivindica pròpiament com a anarquista, escriu que la propietat és un robatori i preconitza una alternativa d'organització social fonamentada en el mutualisme i en el federalisme. Són també aquests els anys de la conformació i l'organització del moviment obrer, tal com avui el coneixem, a grans trets. Bueno, hem parlat de les revolucions del 1848, però si hem de cercar una data per establir més o menys tentativament el moment fundacional de l'anarquisme modern, cosa que tampoc està clar que tingui massa sentit, perquè com estic intentant fer notar, aquest no seria pas un esdeveniment, sinó més aviat un procés. Però bueno, aquesta data podria ser la de 1864, que és l'any en el qual es funda a Londres l'Associació Internacional de Treballadors, l'AIT, que és el primer intent d'articulació a nivell internacional de les diverses organitzacions de la classe treballadora en la seva lluita de resistència contra el capital. És en el marc de l'AIT en la qual s'acabarà de gestar i de definir l'anarquisme com a corrent específic dins la família, sempre malavinguda, del socialisme revolucionari. I ho farà a partir de l'enfrontament entre els sectors agrupats darrere de la figura de dos dels grans pensadors i agitadors revolucionaris de l'època, com crec que això totes ho sabeu, l'alemany Karl Marx i el rus Mikhail Bakunin.
sectors agrupats d'aquestes dues figures en pugna per imposar la seva orientació ideològica i estratègica a l'organització internacional i més concretament confrontats sobre la qüestió de la conquesta del poder polític. Mikhail Alexandrovich Bakunin era en aquells anys un dels revolucionaris romàntics russos exilats des de feia molts anys, molt de temps, del seu país. És una època en la qual Rússia, tots sabeu l'època de la Rússia tsarisme, el tsarista, el règim autocràtic per excel·lència a Europa, tota Europa està plegada d'exilats polítics russos per tot arreu. La majoria d'origen burgès i aristocràtic, Bakunin era un d'ells. Bakunin era fill del desambisme, que era per dir-ho així, el corrent del liberalisme radical rus, fill també a nivell filosòfic de l'esquerra hegeliana, com també ho era Marx. Era un propagandista i agitador incansable, de vida nòmada, de producció teòrica bastant fragmentària i irregular. I bé, diguéssim que és una persona que esdevé pròpiament un anarquista pels vols dels anys 1867-1868 i és en aquest darrer any en el qual funda, juntament amb altres, l'Aliança Internacional de la Democràcia Socialista, que és la primera organització de la història específicament anarquista. L'Aliança serà, de fet, la palanca a partir de la qual Bakunin disputarà a Marx l'hegemonia dins l'AIT, i aquesta pugna, que durarà uns quants anys, finalitza el 1872, que és l'any posterior a la Comuna de París, que és la més gran insurrecció obrera de l'època, i finalitza amb l'expulsió del sector bakuninista de l'AIT. Aquest sector es reagruparia aquell mateix any, fundant la seva pròpia internacional, en un congrés a la ciutat suïssa de Saint-Imier, un congrés en el qual s'establí contra Marx i els socialistes autoritaris que la destrucció, i no pas la conquesta, de tota mena de poder polític és el primer deure del proletariat. D'alguna manera el que s'establí doncs, era la contra d'un dels principis dels manifestos fundacionals de l'AIT, del corrent marxista. Bé, la història posterior de l'anarquisme és, com he dit al principi, complexa, difícil d'abordar amb el temps que tenim, requeriria diverses sessions, probablement un curs sencer, i és per aquest motiu que no m'estendré gaire a la mateixa perquè ens tiraríem tot el matí, i tampoc és qüestió que estigui parlant jo tota l'estona, sinó seria interessant que parléssim una mica entre totes. Serà suficient fer constar aquí que l'anarquisme, i de forma especial la seva projecció sindical, l'anarcosindicalisme, a partir del Congrés d'Amiens de la CGT francesa el 1906 i de la Fundació Barcelona de la CNT, 4 anys més tard, com deia, l'anarquisme i l'anarcosindicalisme es constituiran com una força antagonista a tenir en compte durant molt de temps, durant diverses dècades, en una multiplicitat de països, principalment a Europa i les Amèriques. L'anarquisme jugarà un paper de la màxima importància en diversos processos revolucionaris, també a la Revolució Russa del 1917 i molt especialment a Ucraïna, amb la Magnovxina, i particularment a la Revolució Espanyola del 1936, que constitueix, com sabeu, el més gran experiment que hem conegut fins ara de construcció a gran escala d'una economia col·lectivitzada i d'una organització social sobre bases anarquistes. Posteriorment, l'anarquisme s'aniria emergint com a força social organitzada a partir dels anys 40, fruit de la repressió, fruit de l'adveniment de la societat de consum, fruit d'altres canvis que passarien a minar les condicions socials sobre les quals s'havia assentat fins aleshores, i passaria a ocupar durant les dècades posteriors un paper subaltern i marginal que és la família socialista revolucionària, amb algunes excepcions. Almenys fins al sotrac que va suposar el maig francès del 1968, l'autunno caldo italià del 69 i l'emergència dels nous moviments socials als anys 70, els quals van suscitar una revitalització de l'interès pels corrents antiautoritaris del socialisme, entre ells la tradició llibertària,
per oposició a les diverses versions del leninisme que havien hegemonitzat des de les acaballes de la Segona Guerra Mundial el discurs i les pràctiques de l'esquerra a Europa i arreu del món. Bé, la història de l'anarquisme a dia d'avui, que no és que sigui subalterni marginal, però tampoc continua sense ser, diguéssim, un corrent dominant des de l'esquerra, com bé sabeu, però la història de l'anarquisme continua i continuarà. Fidel al seu caràcter canviant i a la seva permeabilitat, es troba en diàleg continu amb corrents doctrinals diversos, tot incorporant-ne alguns elements dels mateixos, com per exemple l'ecologisme, el feminisme o algunes variants heterodoxes i crítiques del marxisme, com el consellisme, l'autonomia, autors com Castoriadis o altres. Fidel també al seu caràcter plural i divers continua sense codificar cap corpus unitari, continua acollint dins la identitat anarquista formes diverses de concebre l'anarquisme, tant a nivell teòric com a nivell pràctic. Fidel a la seva inevitable adaptabilitat estratègica i tàctica, continua donant lloc a noves formes de lluita front les noves estructures i dispositius de dominació, també a polèmiques contínues respecte a això entre anarquistes. Fidel al seu caràcter internacionalista i al seu interès permanent per les experiències emancipadores dels pobles, es continua mostrant solidari amb totes aquelles revolucions que troba inspirades en els principis que li són familiars, des de Chiapas fins al Kurdistan. I d'altra banda, un fet a destacar, i sobretot a les darreres dècades, és l'emergència d'allò que algunes autores han anomenat l'anarquisme extramurs, que és un terme i una concepció sobre la qual hi ha molt de debat. Amb aquesta expressió es vol significar el fet que bona part dels moviments antagonistes actuals, els quals no necessàriament es reconeixen explícitament com a llibertaris ni s'autoatribueixen en principi una identitat pròpiament anarquista, sí que han tendit a assumir, de fet, bona part dels principis i de les pràctiques pròpies de l'anarquisme històric, vale? Com poden ser l'assemblearisme, l'organització horitzontal de base, l'acció directa, entre d'altres. Bé, això en realitat és una bona notícia, i ho és, o almenys ho veig així, ho és per totes aquelles que estem interessades més en l'anarquisme com a acció i com a pràctica concreta que no pas en la preservació d'aquest com una identitat política fixa, tancada i excloent. És a dir, els que no estem interessats massa en principi en la preservació de l'anarquisme com un isme més en competició amb altres ismes. Bueno, no sé quanta estona em porto perquè m'he deixat el... No sé com m'he deixat el mòbil. Vale. Bueno, jo ho deixo aquí. Jo crec que ja he parlat prou, he introduït bastants elements. M'he deixat bastantes coses, també ho he fet una mica posta, perquè pregunteu i comentem una mica entre totes. Llavors, ara us toca això, vosaltres plantejar el que vulgueu i ja està. I feu sense recança, considereu que jo no tinc més coneixement que vosaltres del tema que hem estat plantejant aquí, i també feu considerant que tampoc estem ben bé en un curs, sinó que estem en una assemblea, o sigui que vosaltres mateixes. Però no feu preguntes d'examen, eh? d'una manera de fer més llibertària que no tant
el que hi ha de moviment anarquista aquí a vostès per la lluita institucional o sense abandonar les altres potes o les altres d'organització, perquè no ho sé, al cap i a la fi la lluita sindical també és una lluita que és purament reformista, és a dir, l'anarquisme no hi ha renunciat mai. No sé què en penses. Estàs comentant o vaig responent o com ho fem això? Com tu prefereixis. Vale. Tu estàs en una assemblea de... Sí, és clar, si ha de ser una assemblea no ets de parlar jo tota l'estona. Seria molt interessant. Bueno, no sé, contesto. Sobre la via institucional. Aviam, l'anarquisme, com he dit, és plural i divers, però diguéssim que acull dins la seva identitat, com he dit, dins la identitat anarquista, formes diverses de concebre això. I això així s'ha manifestat al llarg de la història. Els anarquistes sempre s'han hostiat entre ells perquè hi ha hagut molts corrents diferents que han contemplat de manera diversa la manera d'organitzar-se i la manera d'actuar. I també la manera en la qual s'havia d'organitzar la societat futura. Vale, això és així, però hi ha, malgrat aquesta pluralitat, per dir-ho d'alguna manera, hi ha uns mínims per ser anarquista. Uns mínims que si no es compleixen, hom no es pot considerar anarquista. Això és una mica el que he intentat explicar al principi, és a dir, allò que és consubstancial a l'anarquisme és el rebuig de la institucionalització de la política com un ens autònom, com un ens autònom i com una estructura de poder. I això es formula de manera ben senzilla, políticament apel·lant a l'abolició d'aquesta estructura, l'abolició de l'Estat. Per tant, la via institucional, per dir-ho d'alguna manera, o la via de la participació dins d'aquesta estructura per canviar-la des de dins, vale? No és ni pot ser anarquista, ni per tant els llibertaris la poden entendre. Això és així. Ja està. Una altra cosa és que hi hagi gent, diguéssim, de corrents o de moviments polítics que nosaltres podem considerar-los antagonistes amb algunes coses i ens poden caure simpàtics amb altres aspectes i que ens puguem trobar en les lluites, que no ho vegin d'aquesta manera i que, bueno, tampoc els haguem de tirar els trastos pel cap, però bueno, això és així. Llavors, el que comentava respecte al sindicalisme, aviam, en realitat, anarquisme i anarcosindicalisme no és el mateix. Vale? I de fet hi ha corrents anarquistes que des de sempre han estat radicalment antisindicals. Vale? De la mateixa manera que es poden trobar actituds i teoritzacions antisindicals en corrents del marxisme. Vale? El consellisme, per exemple, és un corrent bastant radicalment antisindical a la seva concepció. Aleshores, bueno, l'anarcosindicalisme, de fet, tot això ve pel que comentaves sobre el sindicalisme com a reformisme. El sindicalisme, d'alguna manera, té una contradicció constitutiva, però que no la té només el sindicalisme, sinó que la pot tenir o la poden tenir moltes altres formes d'organització, diguéssim, de les classes subalternes per resistir al capital, per resistir a les diverses formes de dominació que patim. El sindicalisme té una contradicció constitutiva, que és gent de classe treballadora que s'organitza per defensar les agressions quotidianes que pateixen i alhora per preparar la societat futura, per tant, per trencar amb el sistema. De fet, l'anarcosindicalisme, la seva concepció era que la societat futura s'organitzaria en base amb aquests sindicats que en la societat actual
eren estructures de resistència. Les estructures de resistència, en el futur, un cop feta la revolució, serien les estructures a partir de les quals s'organitzaria l'economia, s'organitzaria tot el conjunt de la vida social, d'alguna manera. Llavors, el sindicalisme té aquesta contradicció constitutiva, i això és una cosa que en moltes xerrades sempre discutim, és a dir, tu està lluitant per millores en el dia a dia, és reformista, sí, però bueno, finalment si... A veure, és reformista, però finalment tu qualsevol victòria que li puguis arrabassar al capital és una victòria, és millorar les condicions de vida, i finalment en aquest camí les victòries concretes en si no són tan importants com el procés. El procés amb el que té a veure és amb el que deia abans de l'empoderament col·lectiu i amb el que deia abans sobre l'acció directa, vale? I sobre la relació entre els mitjans i els fins. I és aquest camí el que en principi ens portarà allà on volem anar, i allà on volem anar, que és allò que estem construint en el present. En realitat no sé si contestar massa el camí. Més coses? Sí, quan... Tu comentaves de Chiapas, per exemple, el que ha recordat el grup de gobierno, el que està passant a Chiapas en Taiwan. El canvi del món és bo, sí, el municipalisme i bancari. Llavors, la meva pregunta, no creus, o potser que d'alguna manera sí que s'ha de treballar políticament en aquell espai més concret, com intentem fer unes candidatures alternatives, les candidatures d'un camp popular, trencaria la lògica de l'anarquisme o no, la modificaria o la modificaria la petita fase que seria el 50-50, no sé, si són més oportuns. Putin ho explica, alguns documents, que s'ha de fer la pràctica, no sé si també seria l'anarquista o s'agafaria una mica o una altra, i després, jo no sé si és un procés aquest empat que ha sortit des d'alguns sectors polítics de l'anarquista, no sé si anirà aquesta línia, si ens ho volies explicar. Sí, bueno, les coses... Sí, el procés deu tenir el compte de participació institucional, però el moment històric que n'és bèstia, saps, aquesta contradicció. Va ser el sí de la CNT el 36, no? De si s'havia de participar o no a l'Estat. De fet, el govern de la Generalitat estava en mans de la CNT en aquell moment. Companys era la figura que només firmava el virus pel davant i poca cosa més. Després van participar durant la guerra el govern espanyol, i bueno, la cosa va acabar com va acabar. O sigui, aquesta és la via institucional aquesta, i acaba prenent el poder les forces estalinistes, i a la guerra civil dins del bàndol republicà, i acaba amb un rossegador de la morrera i amb una dictadura terrible de 40 anys. Què hauria passat si com hi havia una facció a la meitat de la centena, o en tres molt temps, hagués dit, bueno, doncs destruïm l'Estat, la primera Generalitat de Catalunya, i tirem sense Estat? Doncs no se sap, però no és la prova. També és cert que, i això m'agradaria, doncs, la teva opinió, que tothom es va confabular contra la Revolució Espanyola, perquè aquí no m'interessava ningú, ni als americans, ni a Churchill, ni a Stalin, ni a ningú. Allò era massa perillós, allò era un poble organitzat, autoorganitzat, no era manipulable d'alguna manera, no? I llavors la via institucional va permetre que a través de Stalin destruir aquell somni que va durar un any, una llet. Que va ser molt maco, si jo m'he llegit Homenatge a Catalunya de George Orwell, que és un comunista, o sigui, tampoc era particularment anarquista. El tio descriu el que va viure a Barcelona, el que va viure al front
de la guerra y aquella ilusión, y como ya, digamos, el bando estalinista va guanyar la guerra civil, el van desfer las milicias era gent que anava a lluitar i a morir en unes condicions superprecàries, però que anaven supermotivats. En el moment en què es deia les milícies un exercit regular, doncs tot allò i el desfer de desmoralització i al final la pèrdua de la guerra que estava cantada. Llavors, la pregunta és aquesta: pot existir una societat anarquista en un món no anarquista? Jo diria que no, perquè això no li interessa a ningú i llavors per mitjans de la força se destruiria qualsevol mínim. I l'altre és si és possible una societat anarquista en una societat tan complexa, tan gran, diríem com per exemple l'àrea metropolitana de Barcelona, que dins de les que hi ha al món és de les més petites. Parlem de Ciutat de Mèxic amb 40 milions d'habitants o del Caire o alguna cosa així. Com, no m'imagino com es podria organitzar una societat anarquista en aquestes condicions, a veure si és possible o no. Sí, no, penso que les dues preguntes centrals han sigut bastant de què hem de fer, com es fa. Jo la veritat és que aquest matí no venia això, perquè ahir vam estar en el GPR bastant tristament, però penso que la xerrada de orígens, evolució, la passada anarquista, era ambiciós, era una síntesi de Sant Juana, i ràpid no podria ser res d'això. Però això és una coseta, en la peculiaritat catalana, que penso que és molt interessant i que és la cosa que està de veure quan anem, no? Perquè s'ha com que ha posat tota l'estona els autoritaris, els no autoritaris, dins l'internacional, és cert, però penso que s'ha fet l'esmena que Catalunya això d'alguna manera és diferent. O sigui, Catalunya té una cosa que és que el comunisme neix de manera totalment diferent a qualsevol altre lloc. No només de la decisió de l'esquerra, dels partits socials i socialistes, sinó de la CNT. No? Els militars sindicals i revolucionaris és una cosa que, del pont, que en el dia de Catalunya seria, tancaria aquesta dialèctica entre autoritaris i antiautoritaris. O sigui, penso que aquí a Catalunya, el grup de la batalla, tota la gent que sortia de la CNT, som qui fa el marxisme aquí a Catalunya, el comunisme és, no? Després no ho fem comunistes perquè l'estalinisme ens hi vam venir fent, però crec que la peculiaritat que apareix en l'Europa, que apareix en l'Europa, que apareix en l'Europa, que apareix en l'Europa, surt dels esperantistes. I tenen pràctiques llibertàries, o sigui, el bloc, tu mirar les coses que feien, i podia ser un llibre de fer, que en canvi, tu mirar les coses que feien. El punt, més endavant, va fer el paper, la columna Lenin, però estan tots similars a la CNT, pràcticament, no? Té excepcions d'alguns altres de producció. Llavors penso que és interessant també el diferenciar el català, perquè no contradiria, però sí que per alguna cosa la Catalunya és molt diferent, a part que tenia una tradició de bomba i tota aquesta història, que és certa, alguna cosa va ajudar a lligar el comunisme i el món llibertari, i penso que és el jo li dic marxisme revolucionari, perquè no era jo li dic comunisme, això és el altre estalinisme aquí a Catalunya, però penso que és un tret interessant i que estaria bé que l'estudiéssim com parléssim, no? Per què aquí es va produir això, per què aquí el comunisme va néixer dins de la CNT, en comptes de dins de la Montessó, per què no existeix, per què? Perquè Catalunya va passar una cosa tan diferent com la resta del món, perquè no hi ha algunes coses potser similars, però en la vida. En canvi, Catalunya és totalment diferent de la resta del món. No sé, no és una pregunta, és una mica convidar que en parlem, perquè és una cosa que m'ha faltat, una mica la branca local de tot això. Hi ha més, però potser si vols contestar tot el que ha sortit i seguim després. Sí. Bueno, no sé per on començar, potser començo per això que deia ara l'Ignasi, em perdoneu, però per em sembla especialment interessant. De fet, efectivament és així. Aviam. La CNT va tenir com a secretaris generals en Déu Nin i el Joaquim Maurín i efectivament la CNT, aviam, la CNT a l'època dels anys 10, 20 i 30 és la gran organització del moviment obrer a Catalunya, on l'altra gran organització, la UGT, és pràcticament inexistent o molt minoritària. I és la CNT la que recull
tradició llibertària i la tradició específica del moviment humà del societarisme català. Aleshores, és com d'alguna manera busca la tradició del sindicalisme revolucionari anat a França alguns anys abans. És una organització de masses de la classe treballadora. Té una orientació ideològica determinada, però els seus militants, diguéssim que són ideològicament plurals. A la CNT hi ha anarquistes, a la CNT hi ha marxistes, a la CNT hi ha republicans federals, etc, etc, etc. I evidentment, en determinats moments estan hostiats entre ells per controlar l'organització i per imposar-li d'alguna manera la seva orientació ideològica. I després es donen doncs, els fenòmens típics de l'època, que és que quan hi ha la Revolució Russa, per exemple, doncs clar, diguéssim que és la primera vegada en la història que la gent sent que hi ha algun lloc del món on els obrers estan organitzant un poder diferent i això desperta una onada d'entusiasme molt gran entre les organitzacions obreres d'arreu d'Europa i també entre la CNT. I això fa que la CNT, per exemple, s'integri en el seu moment en la tercera internacional, en concret en la seva banca sindical, la Internacional Sindicat Rosa. Això dura pocs anys. De fet, l'Andreu Nin va a Moscou, inicialment enviat per la CNT, després es quedarà allà treballant per la Internacional Sindical Roja. La CNT, després d'una visita d'Àngel Pestaña a Rússia perquè informés del que passava allà i si allà s'està construint el socialisme o s'està fent alguna cosa interessant. Després d'una visita a Rússia i d'una tornada una mica rocambolesca, que es va passar uns quants anys a presó a Itàlia pel mig i tal, doncs la CNT va decidir sortir de la tercera internacional. Però bueno, efectivament és així, és a dir, igual que altres llocs, vull dir, Catalunya sempre ha tingut la seva particularitat en aquest sentit, no sabem massa per què, o bueno, sí, hi ha moltes explicacions, no? Cadascú té la seva, i aquests que teoritzen que Catalunya som el país de la rauxa i un país rebel per definició i tal, però bueno, diguéssim que hi ha factors històrics específics, jo tampoc crec que haguem d'establir un essencialisme d'aquesta mena, vale? igual que n'hi ha d'altres que han establert essencialismes de caràcter burgès per Catalunya, que seria l'altre d'allò, que Catalunya és el país del seny. Bueno, i bueno, és interessant. Llavors, efectivament, en aquests anys, dins del marc de l'organització majoritària i hegemònica del moviment obrer a Catalunya, que és la CNT, doncs la CNT diguéssim que és el ferment de tot això, de l'anarquisme, però també del comunisme marxista, etc., vale? que majoritàriament a Catalunya, i fins al 36, no és d'obediència estalinista, i bueno, llavors és interessant notar-ho. També un comentari respecte al que deies de les bombes. Catalunya és el país de les bombes, però en realitat és, no, és interessant perquè és així. De fet, a Barcelona se la coneix en un moment determinat de la història com la Rosa de Foc, no pas per casualitat, però no és un fenomen específicament català i tampoc inventat a Catalunya. De fet, vull dir, és un fenomen a banda, teoritzat inicialment fora de Catalunya i amb una llarga tradició en altres països, a Rússia, a França, etc. Val? Llavors, que està bé assenyalar la peculiaritat catalana, però tampoc pensar-nos que som el món del món. Vale, altres coses. Sobre el Kurdistan, que preguntàveu. Aviam. El Kurdistan, com altres processos revolucionaris que hi ha hagut i hi ha arreu del món, doncs desperta l'atenció de la gent llibertària. I sobretot perquè bueno, veuen que és un procés, en aquest cas tot
tota la teorització i tota la pràctica que hi ha al voltant del confederalisme democràtic, doncs que en té concomitàncies amb el que ells pensen, amb el que ells creuen, amb el que ells volen realitzar. De fet, és així perquè sabem que bueno, d'alguna manera tot això s'ha construït a partir de la influència de Bookchin i del municipalisme llibertari, etc. Tot plegat és bastant clar, perquè vull dir, la lluita al Kurdistan, el PKK i tal, vull dir que és una organització històricament marxista-leninista, amb una determinada concepció i tal, que resulta que en un moment donat canvien d'estratègia. Jo crec que, bueno, més que per influència de Bookchin, per una anàlisi determinada de les condicions allà i de què es pot fer i el que no es pot fer. Bueno, és un procés que molta gent veu amb simpatia, jo personalment també. El que passa és que hem de ser conscients que no té absolutament res a veure amb qualsevol cosa que puguem pensar aquí. Vull dir, és un context d'un poble en armes, i per tant d'un procés d'alliberament nacional i d'un procés d'autodeterminació totalment diferent del context que vivim a Catalunya. Més coses, m'heu preguntat per procés Embat. Bueno, no sobre Embat en concret, però una de les coses interessants a comentar és que actualment a Catalunya hi ha una certa efervescència, diguéssim, i una certa revitalització organitzativa del camp llibertari. Que això podríem pensar que és degut i amb què té a veure. Bueno, no és la primera vegada que passa, perquè de fet al nostre país hi va haver una, bueno, diguéssim, una recuperació molt gran de tot el tema llibertari a les acaballes del franquisme, a partir de l'any 76 sobretot, i que va ser relativament breu, però que bueno, d'alguna manera va servir perquè s'iniciessin algunes dinàmiques que a dia d'avui continuen. Per exemple, va ser el període en el qual es va reconstituir la CNT. Bueno, actualment hi ha, com deia, una certa efervescència en l'àmbit llibertari. Estan sortint diverses estructures organitzatives amb concepcions diferents, però que bueno, nosaltres anem seguint. Embat en concret és una organització que reivindica de l'anarquisme social, que bueno, això seria una mica llarg d'explicar, però bueno, és el que intentaria ser una organització política una organització política pròpiament anarquista. Per tant, d'alguna manera, i per fer una analogia, ja que crec que la majoria de la gent que esteu aquí veniu de l'àmbit de l'esquerra indepe, no? Embat d'alguna manera pretén ser el que seria una organització estratègica tipus Endavant, tipus Poble Lliure, llibertat, diguéssim. I amb una aposta molt clara, evidentment, com a l'organització anarquista per les vies no institucionals. ¿Vale? Després hi ha altres formes d'estructura que s'estan constituint, bueno, diferents amb les seves peculiaritats, la FAC, per exemple, que és la Federació Anarquista de Catalunya, que potser n'haureu sentit a parlar, i que té una estructura més de Federació Anarquista clàssica, i, bueno, i diversos altres espais que hi ha bueno, en el camp llibertari autònom, que realment, doncs, bueno, darrerament estan prenent bastant el món. Més coses. Bueno, sobre si és possible una societat anarquista i com s'organitzaria, crec que això ja no tinc una resposta. Jo crec que he dit algunes cosetes a la intervenció, però no hi ha un manualillo, diguéssim, sobre com s'ha d'organitzar una societat anarquista. Això serà una cosa que haurà de sortir des d'això, de la gent i
Finalment, tot això es redueix a un seguit de principis, que és el que deia abans, que no hi hagi cap estructura de poder i, per tant, que organitzem l'economia i el conjunt de la vida social amb estructures horitzontals, amb mecanismes de democràcia directa, per tant, amb formes d'autogestió, etc. Com s'ha de concretar això? Bueno, això ho hem de concretar una mica entre totes. Crec que m'he deixat coses del que em dèieu, però bueno, ja tornaran a sortir. Vale, doncs, molta gent, intentem donar a ser vos. Sí? Ah, doncs no. Jo? Vale. Bueno, al final, la diferència que has comentat principal con los socialistas, autoritarios, tal vez un poco la posición que se tiene respecto a la toma del poder, respecto al poder político. Y claro, yo soy un poco de la idea de que el poder, tanto el poder como los espacios políticos, o los ocupas tú cuando puedes, o te los ocupan y si te los ocupan el enemigo de alguna forma, los ocupa para oprimirte y como estábamos hablando de este mismo en la Guerra Civil Española, un ejemplo, o de, previamente a eso, si la CNT llama al socialismo en las primeras elecciones republicanas y luego tiene que llamar al voto de la izquierda para que se saquen a todos los militantes de cárcel. Y claro, a mí me cuesta entender esta posición precisamente por eso, ¿no? Y intentando entender lo que decías, has dicho que revolución con Estado es algo contradictorio. Si hay revoluciones, que no hay Estado. Y al mismo tiempo has dicho en un momento que las mismas estructuras de resistencia las que nos dotamos en el previo a la revolución son las que nos sirven para organizarnos luego. ¿En qué punto, en qué orden de magnitud esas estructuras una vez se convierten en Estado, ¿no? ¿Cuál es el punto en el que... No sé si me estoy explicando bien, pero... No, tranqui. Bueno, te explicas igual de bien o igual de mal que yo. No, es cuando las estructuras que teníamos pasan a ser Estado y cuando pasan a ser autoorganización. ¿Cuál es la diferencia entre el Estado bueno y el Estado malo, digamos, ¿no? O la estructura de organización y el Estado? Y también una segunda pregunta que me surge siempre es, si terminamos completamente toda estructura de poder, acabaríamos organizándonos en pequeñas comunidades que por medio de federaciones, asociaciones y tal. ¿Eso no podría conducir de alguna forma a un contexto de libre competencia, sí, o de competencia entre diferentes espacios autónomos? Vale, no, però una cosa, començo per el que deies de la diferència entre l'estat bo i l'estat dolent. La diferència rau en que l'estat bo des d'una perspectiva anarquista no existeix. Vale? Ja està. És així de senzill. Llavors, el de la revolució i el... Ai, sí, la revolució i l'estat. Això està llarg, vull dir, és un principi anarquista, però d'alguna manera no és només un principi, sinó que és quelcom que emergeix de la pròpia història de l'anarquisme, que té molt a veure amb diferents experiències revolucionàries. No és possible, des d'una perspectiva anarquista, fer una revolució i realitzar el socialisme per la via de l'Estat i amb un estat. De fet, i això sobretot es va arribar a aquesta conclusió i es va teoritzar així arran de l'experiència russa, vale? Diguéssim, la presa del poder per part dels revolucionaris, la presa del poder entesa amb la conquesta de l'aparell estatal, vale? El que fa és que s'acabi matant la revolució. En el cas rus això ho podem debatre molt, vale? Hi ha textos bastant interessants. Jo recomano sempre, sobre el cas de Rússia, llegir Castoriadis. I sobretot un text que ara... ja estic intentant recordar el títol. Exacte. Però és algo així com Los orígenes de la burocracia en la ideología bolchevique. Vale? Aleshores, bé, finalment,
els revolucionaris, o una part dels revolucionaris, aquells que creuen que es pot construir el socialisme per la via de l'institució estatal, acaben carregant-se tota una sèrie d'estructures que s'estan construint des de baix, no? I que tenen a veure amb la participació popular, amb l'autogestió directa dels treballadors i de les treballadores en l'àmbit de la producció, vale? Es buiden de contingut els soviets, vale? Sovieti, soviet en rus vol dir consell, els consells de, és a dir, òrgans de participació popular. Tot això es buida de contingut perquè genera una estructura per dalt que té una dinàmica diferent, no? Bueno, tot això, diguéssim, que els anarquistes que han viscut la revolució i que han estat reprimits en el decurs de la mateixa, això ho analitzen. I veuen que d'alguna manera aquesta experiència, ara parlo de Rússia, però podem parlar d'altres casos, eh? Veuen que aquesta experiència d'alguna manera reforça els principis que ells han estat teoritzant des de fa molt de temps. Bueno, aquí podem seguir, cadascú sobre l'experiència soviètica pot tenir la seva diguéssim, valoració, i probablement la d'algunes de vosaltres no coincidirà amb la meva, però bueno. I ja està, no sé si és resposta al que... Perdoneu, és que hi havia un tema que ha comentat abans el company que també era interessant, i era sobre la Revolució Espanyola, i que ho he apuntat i abans no he dit res. I bueno, en realitat tenia a veure una mica també amb el que comentava l'Ignasi. L'experiència catalana, 1936-1937. Aquí es pot escriure molt i es pot parlar moltíssim. De fet, s'han escrit moltes pàgines. Jo recomano molt un llibre que probablement el millor llibre d'història recent de Catalunya que s'ha escrit, que és El eco de los pasos, de Joan García Oliver. És un grandíssim llibre, també té... És un llibre que té, diguéssim, un gran problema, que és un llibre escrit per una persona que en gran mesura vol autojustificar, bueno, moltes posicions seves en el passat, però bueno, és un gran llibre. Jo us el recordo. Llavors, el tema de la revolució és interessant perquè... Aviam, d'alguna manera, la CNT arriba... És que, clar, és tot bastant... La CNT arriba l'any 36, que és quan hi ha un cop feixista que s'atura aquí i es comença una dinàmica revolucionària. Arriba l'any 36 d'una dinàmica prèvia de divisió total i absoluta de l'organització, en la qual els diferents sectors aquí a Catalunya s'estan hostiant entre ells. Vale? I que això s'acaba amb un congrés, que és el congrés de Saragossa del 36, pocs mesos abans que comenci la guerra civil / revolució social, en el qual aquests sectors s'unifiquen. Vale? Els sectors dels sindicats d'oposició, anomenats trentistes, etc., el sector feista, bueno. I on a més, amb uns acords en els quals es formula i de manera molt detallada i molt exhaustiva el que es coneix com el concepte confederal del comunisme llibertari, que és una cosa absolutament extraordinària, que és com un agent, treballadors i treballadores manuals en la seva majoria, i això potser tindria a veure amb el que em preguntava de com s'hauria d'organitzar la cosa, detallen com s'hauria de construir una societat, o sigui, de manera concreta, una societat comunista, llibertària, aquí i ara. Bueno, el 18 de juliol del 36 hi ha un cop feixista que en diferents llocs de l'Estat i bàsicament a Catalunya s'atura gràcies al poble en armes, no gràcies a la institucionalitat burgesa, sinó gràcies al poble
organitzat, i gràcies de manera especial als homes i les dones de la CNT i de la FAI, i a partir d'aquí s'ha de veure com s'organitza la cosa. I a partir d'aquí, doncs, tothom té visions diferents. I el que s'acaba fent, d'alguna manera, és no acabar amb el poder estatal, sinó arribar a un compromís amb ell, no? Amb la figura de Companys. Companys, de fet, que és un personatge, un polític que procedeix del camp del republicanisme federal i que coneixia molt bé els ambients anarquistes i els ambients de la CNT perquè havia militat amb ells durant molt de temps, havia estat advocat de la CNT, havia estat amic personal de Salvador Seguí, coneixia tota aquesta gent. I bueno, d'alguna manera s'arriba a un compromís, es constitueix el comitè de milícies antifeixistes, que no és la Generalitat, però no deixa de ser la Generalitat tampoc, és una cosa, no és... bueno, evidentment no és l'evolució de... però és una altra cosa. Bueno, és un tema bastant complex. Després hi ha el que és purament la participació de la CNT com a organització en el govern de la República. I vull dir, exercint funcions executives de determinats ministeris aquí. El que és interessant és veure que algunes de les persones que accedeixen aquí, diguéssim, són del sector, per dir-ho així, del sector dur, del sector més anarco, com la Montseny, el García Oliver, etc. O sigui, no era precisament el sector, tot i que el Bairro també va ser ministre, no? I, bueno, és interessant, tota la història té les seves contradiccions. També és interessant veure com dins de l'àmbit llibertari en aquella època hi ha un corrent politicista que aposta per la via institucional, que és el del Pestanya, no? Partit, i que munta un partit polític, vale? El partit sindicalista, bueno, no tot és blanc i negre en la història, i tot això també és interessant veure-ho i analitzar-ho. Clar, de fet, després, quan acaba la Guerra Civil amb la desfeta absoluta, tota la reformulació que es fa a l'exili i que està en la fonamentació de la ideologia posterior de la CNT, vull dir que és una construcció que no es fonamenta tant el 36, sinó que es fonamenta el 39, per dir-ho d'alguna manera. Doncs es basa precisament en una lectura de tot això, de la participació institucional en els governs de la República, de tal, com un error i com una traïció als principis. Bueno. Parleu, que si no xerro jo massa. Hi ha moltes paraules. Intentem fer intervencions curtes. La seria possible, quan igual que va haver-hi l'experiència del 36-37, de comunitats autogestionades aquí a Catalunya, si això històricament ho veu com impossible davant de tota una sèrie d'interessos capitalistes, etc., jo penso que sí, al llarg de la història ha sigut així, perquè una de les característiques de l'anarquisme és resistir. O sigui, no s'ha pogut desenvolupar, excepte aquesta experiència que va dir Catalunya, que va ser tan rica, perquè un factor o un element constitutiu de l'anarquisme és la resistència. I com deia, estudiant diferents corrents de visió anarquista, i algunes d'elles diuen que en cap moment volen crear una organització estable, sinó que ha d'estar en continu rodatge segons els esdeveniments històrics. Per no caure potser en el perill de crear una espècie d'estat. Bueno, això és
O sigui, és resistir, és que és una... És el guany d'assumir la resistivitat, que ens jugaran una altra vegada, però ens jugaran, però continuarem. Després de respectar el que deia el ponent, has dit diverses vegades que els diferents sectors o visions de l'anarquisme s'hostien entre ells perquè, bueno, clar, hi ha l'anarco-individualisme, l'anarco-comunisme, l'anarco... Hi ha moltes definicions, inclús l'anarco-cristianisme de Tolstoi. Hi ha els ateus i els que són, no sé, els més transcendents. Però jo penso que això és una riquesa i penso que precisament per això, perquè l'esquerra sempre ha sigut molt més pluralista i no hem de veure com que ens estem hostiant, sinó que estem compartint, i estem compartint i estem evolucionant. Sí. No, i un altre punt, però l'últim. Respecte al que ha dit ell de la CNT, la CNT és un sindicat, bueno, al principi era molt més purista, però que en per mi representa una realització karmàtica de que com ha de funcionar una cèl·lula autosugestionada que es defineixi com a firma. El que passa que clar, està jugant amb els drets, amb cercar i lluitar per als drets dels treballadors, i els drets dels treballadors estan dins del mercat lliure de competència. I això sembla una contradicció, però allà estan, el que deia el company, si nosaltres ens veiem en un futur operant dins de les institucions, penso que hem de deixar de ser una visió purista i dir sí, una bona eina pot ser la PNT, nosaltres utilitzem per estar batallant amb les institucions i per igual en un moment donat tenir un caràcter més institucional, però autogestionat, horitzontal, etcètera. Que poden haver moltes visions i no ens podem estar esquartant sinó unificant. Gràcies, Laura. Bé, més que una pregunta és com una reflexió, però no el tema del Kurdistan. D'entrada, cal ser conscients que el moviment curt no és només el PKK, sí que hi ha una cultura líder molt forta i el líder del PKK. I, bueno, preocupa una mica com des del moviment llibertari es fa molt seu, no?, tot el discurs del federalisme democràtic, etc. Però alhora, una mica lligant amb la pregunta que s'ha fet, no?, realment el PKK s'està presentant a les eleccions, està utilitzant la via institucional com una forma de lluita més. Això, des del moviment anarquista, doncs, llibertari, no es critica profundament, però en canvi, quan sí que ens trobem en consciència de l'espai-temps, com per exemple en l'esquerra independentista o en la CUP, la crítica és molt més forta, no? I és això, no és la reflexió de dir, quan les coses passen lluny, evidentment és un altre context, és un estat de guerra, etc. Però si és molt menys pur, molt més aterrador quan estem parlant de coses que ens queden lluny, i quan ens trobem aquí a prop, doncs sí que hi ha un més confrontament, i ja fins a arribar al punt de divisió i de no poder en certs moments anar-vos baixant juntes, no? I, bueno, això també és una cosa que em preocupa una mica, doncs com trobar-nos mantenint que es fos el espai ideològic, però ho hem de fer. Bueno, jo, una mica en la línia del que deia en Nau de l'Ignat i ara també de l'Aura, crec que el anarquisme i marxisme no són tan irreconciliables ni tan antagònics com es pinta. Crec que ho són més per competència, o van estar més per competència, que no pas per principi. I jo crec que el que deia l'Aura també va una mica per aquí. Quan les coses passen lluny no hi ha una competència sobre aquests fets, no? I tothom es pot reivindicar i sentir els seus. En canvi, quan el terreny de joc és el mateix, no?, aquí és quan hi ha més de joc. Per exemple, tant anarquistes com marxistes poden reivindicar la Comuna de París, o la promoció del 36, o el Kurdistan, o tantes altres experiències. Sí, jo crec que per aquesta competència també
des de cert marxisme s'ha caracteritzat molta part d'anarquisme, no d'una mena d'anarquisme, de petit procés, aquestes coses. No? I també des de l'anarquisme crec que s'ha caracteritzat moltes vegades el marxisme com una mena de, bueno, de projectes de l'Estat, d'autoritaris i això. I jo crec que el marxisme, més enllà de l'ortodoxia MB soviètica o de la segona internacionalitat, no crec que ho sigui. Jo comparteixo bastant la contradicció entre estat i socialisme com a societat, o sigui, en sentit finalista, no? De la societat ideal i això. Però crec que o sigui, per mi la qüestió és més pràctica que de principi, o sigui, és més instrumental que de corpus ideològic. Jo crec que necessitem, o sigui, necessitarem en un moment donat poder tenir prou capacitat de coerció i de violència com per imposar-nos al capital, i jo no veig la manera de tenir aquesta capacitat sense un estat. Un estat que no em refereixo a l'estat actual ocupat per nosaltres, una nova institucionalitat, i crec que això va una mica en la línia que deia el Nauel, no? De en quin moment certes institucions són estatals o no són, no? Els soviets no ho eren perquè van conviure amb l'estat que es va acabar imposant, no és un estat. O per exemple, vam reivindicar anarquistes i marxistes de la revolució del 36 i al setembre del 36 es va restablir la institucionalitat estatal, no? O les patrulles de control, les patrulles de control eren una policia. No, si no s'hagués establert la Generalitat, haguessin hagut institucions que haguessin estat compartides tant per marxistes com per anarquistes, i jo crec que la qüestió més fonamental és aquesta, que necessitem organització. No? I jo crec que a vegades ens perdem en l'Estat, en el no Estat, no? I crec que és més per aquestes coses de la confrontació dialèctica, moltes vegades, que no pas per l'essència. Sí, jo volia preguntar una mica per l'Estat, o sigui, pel moment actual, que estem dient de revifallar una iniciativa que sembla que com sempre el moviment llibertari la fa, que fa les seves estudiants, artistes, etc. Com un de... O sigui, com d'important pot ser aquesta revifalla, perquè realment després veus també hi ha hagut la documentació de part de la pinyata, etcètera, que pot ser la resposta de l'Estat a aquesta revifalla organitzativa, però finalment això sembla que pugui tenir perspectives de generar un creixement real del moviment llibertari o pot ser més adequat perquè també n'hi ha sindical i o sigui, hi ha molt creixement, però la CNT, CGT, continua sent molt petita en comparació, no, amb els altres sindicats i a nivell d'assemblea i de treus llibertaris com que continua tan vida, però sí, si realment sembla que vagi un creixement del moviment llibertari o serà més en el tot que res aquests intents d'organitzatius. Les paraules? Pots parlar ja? Sí, per que parli del món a parlar, que contesti, i si tenim temps us ha de dir, us han de dir. Sí? Gràcies, Josep. Sí. No sé per on començar. Bueno, sobre el que comentava del Kurdistan, en realitat, i tampoc vull que sembli... És que sembla que estic jo aquí com a portaveu del moviment llibertari contestant i no va ben bé així la cosa. En realitat, sobre el tema del Kurdistan, des de l'àmbit llibertari hi ha posicionaments diversos. Vale? I jo crec que fins i tot els que diguéssim, m'ho recolzen de manera més entusiàstica són bastant conscients de la contradicció. Però bueno, al final és el que té l'internacionalisme, no? De vegades que caiem en aquesta cosa de poder tenir algun referent en algun procés revolucionari en algun lloc del món, sabent que cap procés revolucionari és perfecte, sabent que
que van, que no té per què encaixar exactament amb els principis que tu dius defensar, etc. Bueno, tot això que has dit és així i és innegable, per tant no et diré que no. Sobre el tema que heu dit, anarquisme, marxisme i tal, en realitat també és així i el... Aviam, de fet l'anarquisme veu en gran mesura i ha begut sempre del marxisme, és a dir, tampoc són dues realitats separades. Vale? Jo amb la meva intervenció he estat parlant tota l'estona de l'anarquisme com a corrent llibertari del socialisme revolucionari. Vale? De fet, l'anarquisme, i des de l'època de Bakunin, per exemple, una cosa que no es posava massa en qüestió i que s'acceptava sense més era l'anàlisi econòmica marxista. Vale? I bueno, en realitat el que has dit, o sigui, és un debat que podríem tenir i seria molt llarg. L'anarquisme rebutja diguéssim les institucions que d'alguna manera encarnen un poder jeràrquic i encarnen formes de dominació. Vale? L'anarquisme aspira a generar altres formes d'institucionalitat, per dir-ho així. Vale? Com deia abans, des de la base, etc, que siguin estructures horitzontals, que estiguin deslliurades de relacions de dominació, etc. Evidentment, tot això s'ha d'estructurar, és a dir, l'anarquisme requereix generar institucions d'altra manera que trenquin la lògica del sistema. L'anarquisme, com sabeu, no, i l'anarquia no és caos, sinó que és la forma més perfecta de l'ordre, com deia Élisée Reclus, i per tant aquest ordre s'haurà d'organitzar. I això també una cosa que comentàveu abans per aquí. Dins l'anarquisme històricament hi ha hagut corrents antiorganitzadors, vale? I de fet en alguns moments han estat majoritaris dins del moviment. Però bueno, és un tema que diguéssim ha estat bastament teoritzat, podeu llegir-me la testa, vull dir, ho teniu allà tot. Llavors, hi ha un tema que heu comentat, quan feu referència a diferents corrents aquí, de vegades hi ha molta confusió, perquè per exemple aquí si no ho entès malament, s'ha oposat anarcoindividualisme amb anarcocomunisme i no és ben bé així. Sí, no, però ho explico. No, ho explico. De fet, en realitat, hi veiem l'anarcocomunisme, aviam, una de les primeres divisions entre corrents dins del moviment llibertari té a veure amb la visió sobre com s'havia d'organitzar una economia amb una societat anarquista, i això defineix dos posicionaments, que és el que se'n diu històricament l'anarcocol·lectivisme, que d'alguna manera es considera que el que ho formula és Bakunin, i el que se'n diu l'anarcocomunisme, que es considera que d'alguna manera qui ho formula és Kropotkin. Aleshores, i això té a veure bàsicament considerar que una economia sense propietat privada, una economia autogestionada, com s'ha d'organitzar el repartiment entre els membres de la societat del producte social, és a dir, si el paper de l'esforç, del treball, de la productivitat, per dir-ho així, de cadascú ha de jugar algun paper en aquest repartiment o no. Els col·lectivistes consideraven que sí i els comunistes consideraven que no. Vale? I això està formulat en un principi que de fet és el de tot el comunisme llibertari i també marxista, i que apareix no només a les obres de Kropotkin sinó també a les de Marx i Engels en el mateix manifest comunista, un principi que diu que l'economia s'organitzarà seguint aquest principi, que és de cadascú segons les seves capacitats, a cadascú segons les seves necessitats. Vale? Vale, això, per dir-ho d'una manera resumida, són dos posicionaments que tenen a veure amb com s'ha d'organitzar la societat futura. Curiosament,
aquests posicionaments coincideixen amb l'època en dos corrents anarquistes que tenen a veure amb com ens organitzem en el present per arribar a això, vale? Que és el corrent, diguéssim, més purament societari i més vinculat al moviment obrer, i el corrent desorganitzador, que d'alguna manera seria el corrent anarcoindividualista, que des d'un punt de vista de construcció de la societat futura eren els comunistes. Per tant, hi havia aquesta aparent contradicció de termes, que els individualistes eren els comunistes, mentre que els societaris, per dir-ho d'alguna manera, eren els col·lectivistes. Bueno, això potser és bastant anecdòtic, però era per aclarir-ho. El que comentaves tu sobre el moment actual, i aviam, tampoc et puc donar una resposta de fins a quin punt això prosperarà o no. En realitat, ho he comentat, que hi ha un moment d'efervescència, tot és molt precari, com ho és sempre en el nostre camp, i bueno, diguéssim, amb els moviments afins. Però bé, també és un moment interessant, penso jo, perquè dintre de la precarietat generalitzada que tenim, doncs sí que és cert que fa anys que no es veien intents de constitució, diguéssim, d'organitzacions amb concepcions diferents i amb estratègies diferents a nivell català, i algunes també buscant referencialitat a nivell estatal espanyol. Doncs, bueno, feia temps que no es veia, o el fet, no sé, jo jo ja tinc una edat, i quan jo anava a la universitat, per exemple, no hi havia assemblees llibertàries, vale? a les universitats, i ara n'hi ha un munt. Bueno, també és una cosa nova, com evolucionarà, si la cosa anirà més o no, no ho sé. També tenim experiències històriques recents de, no sé, algun llibertari del 76, que va ser com bastant efímer, perquè va durar pocs anys, va estar molt vinculat al procés de la transacció política, les acaballes del franquisme, i per tant va ser contemplat pel poder com una amenaça a l'operació política de canvi de règim, i per tant diguéssim que no va anar gaire enlloc perquè per les pròpies contradiccions internes del camp llibertari aleshores, però també perquè va ser activament sabotejat pel poder mitjançant la repressió, no? Casa Scala, etc. Bueno, avui en dia sabem que, bueno, avui en dia, com demà, com en el passat i com sempre, serem reprimits, i tots fet referència a alguns casos que hem conegut, i bueno, això ho sabem, ho tenim, ho tindrem, i d'alguna manera amb aquests blous hem de llaurar, no, no hi ha més. Perdona, sí. Una societat nova, i aquí s'agafa la cultura, etcètera, etcètera, un concepte molt,
motivat una altra. Tu t'he dit entrar una reflexió amb nosaltres, en el sentit que ens està passant també per un moment, no serà gaire per l'artista. No sé si el problema de l'educat, en el sentit que, en la paraula, però en el sentit que si aquest estat possible pot crear una societat, com estan creant les cures, aquí l'any que també estan tirant per fer-hi la democràcia directa, que aquí està el gran fet és important, i aquesta evolució del fet de descomptar i descomptar les cures, i que aquí hi ha un moment on tenim aquest debat. Se'ls pot construir des de dalt o des de baix a l'esquerra, sense tenir en compte cap estat, tenim com a referent de marxa de presos catalans, però deixant molt lluny aquesta lluita, si no és des de baix a l'esquerra, no està en la funció, que fins i tot els punts ja no volen el concepte. Està fet un que no vol un estat curt, sinó que volen crear una societat diferent i l'estan fent una pràctica. Crec que aquesta és la diferència que tenen assemblees nacionals, sinó que tenen assemblees directes i de barri, permanents, que són de l'autogovern, d'aquelles zones que tenen. Molt interessant veure aquesta evolució, sobretot a la zona alliberada síria, i després com ser culto fruta o no ser rebusa i fruta no és el propi delimitador, perquè els basant a la zona del Kurdistan iraquià són uns neoliberals, han existit fins i tot enfrontaments amb les companyes turques de les zones siriades, fins i tot amb morts, com a la taula, també, i jo crec que això es reflecteix d'aquí, que sempre tan autista, o militar, o no té per què ser, que no s'ha fet una cosa que no s'ha fet. Però molt interessant el tema del Kurdistan perquè ens reflecteix en un mirall, no? A veure, perdona, és que igual no entès malament. Tu has inclòs l'anarcoindividualisme o has relacionat amb l'anarcocomunisme? Has dit que els principals comunistes... Sí, sí, sí. Doncs bé, jo, si recordo malament, com a representant de l'anarcoindividualisme està Max Stirner i Duró, i segons la nova definició d'anarco... O sigui, els anarcoindividualistes, per ells el més important és la realització personal. I aquesta no té que passar per cap revolució i es pot reconduir en qualsevol societat. Ara bé, sí que com a anarquistes doncs estan en contra de... O sigui, no s'identificaran amb la pàtria ni amb l'estat ni... I la propietat privada inclús la poden tolerar segons de quines circumstàncies. De dues maneres, bueno, ho hauria de mirar, però... Però penso que el més important és que amb tots aquests elements que van sortint tots ens posem més o menys d'acord per tenir, per buscar vies pragmàtiques d'acció en el context que estem a Catalunya i no quedar-nos tant tampoc amb la teoria. Josep, si vols fer un tancament, si no... No, com ho veu, quina és? Falta un quart d'hora per les 12. No sé, com ho veu, si voleu comentar més coses. Si no... Parleu, de fet, a mi em sembla més interessant de les coses que esteu comentant amb altres que no les que hi ha alguna de les que comentàvem. Bé, doncs deixem aquí, ho dic també per descansar el cervell, que seguim després. A fora hi ha algú de menjar, refrescos, cafè, hi ha fruita... No es pot entrar aquí dins, és l'únic, d'acord? Però...